Soc Carles Alberola, llicenciat en Dret, i estic estudiant assignatures de Ciències Polítiques i Socials i Dret en el programa UPF Senior. Uns 40 anys vaig fer dret, no es va estudiar la Constitució espanyola del 78, el dret de la Unió Europea tampoc existia, Espanya no estava a la Unió Europea, i el dret internacional, per exemple, tenia poca rellevància en aquells moments, vull dir, és qüestió de, doncs, de reciclar-se i aprendre coses. Hola, sóc Isabel Febrián i estic estudiant el programa UPF Senior. Tenia ganes de tornar a la universitat a estudiar. Vaig trobar que la UPF era l'única universitat que oferia un programa adreçat a sènior, però compartint hores amb els joves amb la mateixa exigència acadèmica que en els alumnes de grau. Soc Elvira Bolós i participo en el programa sènior de la Pompeu. Al jubilar-me vaig pensar, això no pot ser, perquè crec que el meu servei ha d'estar en actiu. UPF Senior és un programa que està obert a tota persona major de 50 anys, tingui o no estudis universitaris, i que en principi et pots apuntar a tot un ventall d'assignatures que t'ofereixen. Comunicació, polítiques, dret... Jo en aquest cas he escollit Humanitats i faig dues assignatures per trimestre. A part del dret, m'interessen coses d'economia i d'història. He trobat professors extraordinaris, he trobat assignatures molt interessants i com que a més puc triar entre diversos programes de diversos graus, em faig un programa a mida. Penso que no és necessari jubilar-se per venir a la universitat. Penso que pots estar en actiu i com aquest programa de sènior et dona l'oportunitat d'agafar unes assignatures, realment pots compaginar-ho. L'avantatge és que tu pots triar presentar-te o no presentar-te a l'examen. Si no et presentes no passa absolutament res, si vols estudiar i preparar-te els exàmens, doncs vas fent. Poder estudiar amb els futurs professionals que exerciran dintre de pocs anys és molt interessant, està molt bé. Tu ets un mes de la universitat. Penso que és molt interessant que la universitat estigui oberta a tothom, perquè a més hi ha un gran intercanvi entre joves i grans a tots els nivells. El millor de ser estudiant és conèixer coses, vull dir, la persona humana el millor que té és el coneixement, saber coses, perquè si saps coses pots opinar. M'omple a mi interiorment i m'omple a l'espai i sobretot estar amb jovent, que això és el que omple també.